amics, continuem en A Punt Directe. Avui tenim classe d'història, però no aquella classe d'història que recordem del col·le avorrida. No, una història sempre amena i divertida. I a més, avui anem a parlar de noblesa i de corrupció. Yuri Aguilar, què tal? Què tal? Bona vesprada, Carol. Molt bé. Bona vesprada. Encantat de veure't. Anem a parlar del major cas de corrupció entre la noblesa que es coneix. Jo crec que és el major cas de corrupció i especulació urbanística. Jo quan he entrat he dut el Monopoli Sí, has portat el Monopoli. Jo dic, no tenim temps de jugar ara, Yuri, que tenim el temps comptat. Estaria bé, però jo crec que és un bon punt per iniciar un poc aquesta classe d'història. Resulta que el major cas de corrupció i especulació urbanística portat a terme en el nostre país el va practicar el 5è marquès de Dénia, que se'l coneix com a Duque de Lerma. Pensava que la cosa era més actual. No, fa 400... Bueno, la corrupció, vull dir, sí, s'ha establert. Malauradament està de massa actualitat, però és que això ve d'antic. Vull dir, el marquès de Dénia era un personatge. Era, diguem, la persona que més poder va tindre en Espanya a principis del segle XVII, perquè Felip III, que era el monarca d'aquell temps, no estava molt interessat en això de governar. Ell volia casar i estar de merendola i estar de jiji-jojo amb els amiguets. I el rei, una cosa inaudita, es retira pràcticament a estar ahí de festa tot el dia i deixa al 5è marquès de Dénia, a Francisco de Sandoval i Rojas, que era el duque de Lerma, governant Espanya. I ell diu, a mi això m'ha de servir per a lucrar-me, per a enriquir-me. Això de governar està bé, però si puc fer-ho en les butxaques plenes, pues quasi que millor. Aleshores, ell què diu? La cort està en Madrid, vaig a fer un pelotazo. El primer que fa és comprar totes les propietats disponibles en Valladolid. Compra terrenys, compra palaus, compra de tot, no? I de sobte li diu a Felip III, que Felip III acceptava el que li diguera el marquès de Dénia. Oye, tenemos que mover la corte de Madrid a Valladolid. ¿Tota sencera? Sí, porque Madrid, esto está muy mal, a mí no me gusta. Y Felip... Mira, com si fora ara. Sí, y Felip li signa lo que vulguis. Y Felip diu, pues vale, lo que tú digas, Paquito, lo que tú digas. Marquès de Dénia, lo que tu digas. I diu, vale, pues vámonos, total, que decreten, perquè jo, en fin, ni Parlament ni res, decretazo, catapum, movemos la corte de Madrid a Valladolid. Claro, què passa? Que tota la cort, totes les persones que, diguem, composaven l'administració de l'Estat, es trasladen de Madrid a Valladolid. Què passa? Tot el món a comprar palaus, a comprar terrenys, a edificar en Valladolid. Madrid, perquè veig quina va ser la desfeta, passa de tindre 80.000 habitants a 25.000. De 80.000 a 25.000. La meitat era de la cort. Més de la meitat, era la cort que, diguem, estava un poquet acompanyant no solament al monarca, sinó fent totes les funcions de l'administració dels Àustries. I se'n van tots cap a Valladolid. Tots a Valladolid, una cosa tremenda. T'ho imagina't l'enfado de la cúpula de l'Estat. Es passen allí 5 o 6 anys, Madrid es queda tota buida, Valladolid aporta uns diners a la corona per a dir sí, queremos ser capital de l'Estado, i aporta diners a la corona. Mentrestant, Madrid es queda buida i tu imagina't els preus de les cases i els palaus com va ser en Madrid. Una baixada total. Què és el que fa el 5è marquès de Dénia? Compra tots els palaus disponibles en Madrid. Que estaven baratets en Madrid, torna a comprar Madrid. Tot això en connivència en l'alcalde de l'època de Madrid, en l'Almeida de l'època, no? Agafa i en connivència en ell compren tots els... Claro, això no ho fa ell, això ho fa a través de testaferros, que és una cosa que ja estava inventada, no?, els testaferros. I compren palaus, compren tot... Claro, Madrid s'havia quedat buida. El cartell es ven en tots els palaus col·locats ahí. El cas és que agafen i allà als 6 o 7 anys, perquè el traslado es produeix en 1601, i en 1606, 5 anys després, el 5è marquès de Dénia diu no, Valladolid, així parlen massa bé castellà. Però mos en tornem a Madrid. Què has dit? Tots els nobles, tota la noblesa, tots els aristòcrates... I enfadats, però clar, a comprar els palaus que havien venut a preu de riure, però els compraven tots a testaferros del marquès de Dénia. Terrible, clar. Quina jugada, no? El marquès de Dénia, quin figura. El tio era... Tots els trepitjocs que va fer li va crear molts enemics. La reina Margarida, que era la dona de Felip III, era l'única que, o de les poques, que dia, mira... Que tenia un poquet de seny. Que dia, mira, li dia a Felipe, oye, tu amigo... Tu amigo del bigote, muy malament. El marquès de Dénia malament, I li diu, mira, a tu amigo hay que hacerle algo. Total, que Felip III, que era molt amic del seu valid, evidentment no li volia fer res, però tracten de xutxar-lo. Comença a haver un xuí, comencen a manejar-se proves, testifiquen els aristòcrates, testifica la noblesa, testifica l'alcalde de Madrid, testifica molta gent. I a meitat de judici es produeix una filtració. I Felip III li diu, mira, Paquito,
ho portes molt mal. Diu, te van a condenar. Total, que saps quina va ser la solució? No, la solució per a no condenar-lo. Felip III envia el seu amic a Roma, on l'anomenen cardenal. I, clar, al ser nomenat cardenal, ja no pogueren fer-li res. I en aquella època, en Madrid i en tota Espanya, en Dénia, en València, en Xàtiva, es cantava una copleta que resumia un poc el cas. I deia allò de para no morir ahorcado, el mayor ladrón de España se vistió de colorado, perquè en referència era el marquès de Dénia. Sí. Però això ve d'antic, perquè en València havíem tingut una família molt coneguda. Has parlat de Xàtiva, perquè ahir van néixer, encara que tot el món els ubica en Gandia, els Borja. Sí, perquè eren marquesos de Gandia i tenien allà un palau molt important, que jo recomano visitar perquè és una meravella, però ells són, de fet, ni de Xàtiva, molts són nascuts a Canals, que està molt pegat, està pegat a Xàtiva. Tots sabem que estem parlant de la família Borja, que van ser una família importantíssima durant el segle XVI, perquè van arribar a tindre dos papes. Vull dir, els dos papes espanyols han sigut Calixto III i Alexandre VI, que eren d'esta família. I tota la família era corrupta? No, mira, de fet, Calixto III se'l té com una persona que va pacificar Europa. Va ser un papa que va fer molt bé i va ser un papa molt diplomàtic i que va fer molt per apaciguar totes les guerres que hi havia en aquell moment obertes en Europa. Però el seu nebot, Alexandre VI, que també va ser papa. Sí. Ixe era un pieza. Com diu ma abuela, ixe era una perla de molt de cuidado. Perquè aquell el que va fer va ser gastar totes les seves posicions, primer com a cardenal, Calixte III, el seu nebot, el futur Alexandre VI, l'anomena cardenal, i el que fa en aquell moment és dir, jo també vull ser cardenal. Mon tio ha sigut cardenal, mon tio ha sigut papa, jo també vaig a ser papa. Però, clar, ja era complicat, perquè el d'anomenar a Calixto III com a papa ja va ser una revolució, diguem, en la cúria d'aquella època, però el que fa és començar a comprar voluntats, agafar diners de tot... Ell era obispo de València, el que va fer és agarrar diners de l'obispat i anar comprant voluntats, anar atorgant títols, anar atorgant parròquies, anar reformant esglésies, i el que fa és buidar, diguem, de diners totes les arques de l'obispat de València per a comprar voluntats i per a upar-lo al tro de... Com resa este titular, no? Els Borja van posar a l'Església Catòlica al seu servei. Era una empresa familiar, Carolina. Era una empresa familiar perquè el futur Alexandre VI tenia 4 fills, entre ells César, que era, diguem, el seu la mà negra, no? Era la mà negra, perquè ell, quan algú se li posava per mig, ordenava assassinar-lo, i això està demostrat. O sigui, el papa, el que va ser el futur papa, ordenava assassinar, i el seu fill, César, era el que feia tot el treball brut, per així dir-ho, no? Tota una família valenciana corrupta, perquè el que fa és una empresa, Iglesia S.A., arriba al papat en un conclave molt renyit, en un conclave que estava, com diuen els anglesos, 50-50. Qui va frenar el poder dels Borja, finalment? Ells mateixos, perquè és que ho feren tan mal que es crearen enemics en tots els jocs. Aleshores, quan Alexandre VI va morir, pràcticament tota la família Borja, que havia estès les seues reds clientelars per tota Itàlia i per tota Espanya, tenien tants enemics que quan Alexandre VI, que era el cap de l'empresa, era el papa i era, diguem, el padrino de la família, quan Alexandre VI va morir, per cert, enverinat per la seva pròpia família, la família, pum, va caure i en la pròxima dècada ja no quedava res d'Esborja en tota Europa. Yuri, jo crec que els Borja mereixen un capítol a part, una altra seccioneta, i completem tota aquesta història que és apassionant, i a més podríem fer-ho personatge per personatge i saber un poquet més de tots ells. Me recordo encara que Paco Roig, que el vam tindre entrevistat al principi de la Punt Directe d'esta temporada, va dir que era molt fan dels Borja i que el seu màxim ídol de la família era precisament el papa, però ara que ho diu, no sé quin dels dos papes. No, Alexandre VI era el que, des de luego, era... Li ho preguntarem per aprofundir en eixa vida. Moltíssimes gràcies, Yuri. Fins la setmana que ve. Ens veiem el dimarts que ve. Ens veiem dimarts que ve, i a Ferran el veig ara de reüll, que només vol que repartir dinerets. A veurem si pot. A veurem.